Sí, he dit doña Marolita. I hi ha crios que encara m'ho diuen, n'hi ha de grans ara, que ja en queden pocs i alguns encara ho diuen. Perquè m'agradava i potser també eren les carreres més curtes que llavors podíem fer també. Primer vaig fer una substitució aquí il·legal, diguem-li, vaig estar un curs i després ja vaig anar a Godall. Una senyora que ella estava tranquil·lament a Barcelona i ja feia anys ja que tenia una mestra aquí, el que aquella mestra que hi havia es va posar monja. I llavors no tenia ningú i era l'últim any que ella ja s'havia de jubilar. Me donava 1.000 pessetes i ella, no sé quant, cobrava. Llavors les interines llavors cobraven 1.015. I vaig fer-li aquell any i ella no va vindre en tot l'any, perquè si hagués vingut l'inspectora ella hagués vingut, però com no va vindre, doncs no va vindre en tot l'any. Jo de Godall vaig vindre a Cambredó, llavors me'n vaig anar, vaig fer les oposicions, vaig estar també provisional aquí, després d'interina provisional, i després vaig anar ja en propietat a la Ginebrosa de la província de Teruel. Vaig estar un curs i vaig baixar a Jesús i Maria. I de Jesús i Maria vaig passar a la Cava, i de la Cava aquí. Vaig arribar l'any 80. Me van donar la Raval de Cristo, que estava més prop de casa, em van donar Cambredó, que va ser l'únic any que van hi haure dos concursos. Jo vaig triar Cambredó perquè la meva família està aquí, perquè Manolita me va demanar que vingués i perquè jo tinc carinyo al poble. Però jo vaig arribar aquí a Cambredó, fa 29 anys, i llavors hi havia al col·legi antic, hi havia quatre aules, allà estaven tots els alumnes, des d'infantil fins a vuitè, que llavors teníem setè i vuitè. Recordo jo que vaig tindre tercer, quart i cinquè, i quasi tenia 40 alumnes a l'aula, i tres cursos junts, i després ja vam posar la caracola, i llavors ja vam partir més grups. L'actualitat ha quedat un centre bonic, que disposem de quatre aules de primària i dos d'infantil, una biblioteca, direcció, un lloc on està l'administrativa, menjador. Hem augmentat molt el professorat, ara hi ha en plantilla 8 professors fixos, més tres itinerants, més el professor de religió. Vaig arribar en Tere, Àngels, Mar i Maribel, una companya que ja no està. I bueno, això era una aventura, perquè jo no sóc d'aquí, sóc de l'altra banda, sóc extremenya, i a més no era un col·le normal, era una SER. I jo això no sabia ni el que era. Avui aquí, demà cap allà, l'altre dia cap allà, i a més, per a més inri, les classes juntes. Això no me l'han ensenyat a la universitat, no sabia el que era, digo, no m'aclarava. Pues fa 4 anys que estem aquí, estàvem les dues d'itinerants, perquè clar, el CESER, amb poquet alumnat i això, se necessita, són 3 escoles que es vin a Llop, Lligallo i Campredó, i es necessita que els itinerants, els d'anglès, música, educació física, vagin rodant per les escoles. Ara jo actualment ja m'he quedat aquí a Campredó, va sorgir una plaça d'anglès aquí, estic encantada, estic superbé i me vaig demanar la plaça, i Maria seguís rodant amb música per les altres escoles. I bueno, què dir-vos de l'escola? Doncs que és una escola molt especial, l'escola de Campredó. Vull dir, jo porto la intenció, soc d'aquí, soc de Tortosa, porto la intenció de quedar-me, estic encantada amb l'alumnat, estic encantada amb direcció, també amb els pares. Aquest és el llibre d'actes, és el llibre on hi ha constància de la Constitució de l'AMPA. Ara es diu AMPA, abans seria Associació de Pares,
i data, bé, és un llibre oficial que s'havia de cunyar pel Govern Civil de Tarragona. Si no estava cunyat pel Govern Civil de Tarragona, no era vàlid. I la data que ens posa aquí, que està pagat en paper de l'Estat d'aquella època de 100 pessetes, és el 18 de maig del 1978. Ja està cunyat i firmat pel secretari general d'actes del Govern Civil de Tarragona. A partir d'aquí, la primera acta que tenim constància per escrit fou feta al Cine Machí, a les 22 hores del dia 12 de juny de 1979. Pues ara estem a Font de Quinto. Font de Quinto, esta escola de Font de Quinto, se va fer als anys 60 i algo, jo ja no hi vaig vindre. I aquí vam passar fins que va vindre l'Olin, que va ser la mestra que va estar més anys aquí, que hi va estar 22 anys. Al tram final, els dos o tres últims anys, vaig arribar jo, que venia de Jesús i Maria. La gent de Font de Quinto va significar molt, perquè no tindré que anar els xiquets amunt, avall, tindré que anar per la vora del canal o anar per la vora de la via, que tot era un perill, que gràcies a Déu mai va passar res, però era un perill, i al tindre això, tenien l'escola a casa. Jo vaig començar a anar a Cambredó als 5 anys. Se va començar a parlar de fer escoles, però els pares se van apuntar per anar-hi a treballar gratis i fer les escoles a Font de Quinto. El que van tardar molts anys a fer-se, ella ja no hi va anar de menuda, ja va pujar aquí a Cambredó sempre, però abans de començar a l'escola ja se'n va parlar de fer escoles a Font de Quinto. Se veu que aquí hi havia com una miqueta allò de pique, de que pues els de Font de Quinto només estaven a Font de Quinto i no s'integraven molt. Després, a última hora, ja, hi havia més rosse, perquè pujaven més. Claro, al principi estaves aquí i allà, i no hi havia molta cosa, però després ja quan ja te vas ajuntar, pues, que això que, pues, que es feien ja les festes, estes, pues, que si del carnaval, que si la festa de final de curs, ja t'ajuntaves tots i llavors ja era una altra cosa. Quan ja se feien una miqueta més grandets, ja s'ajuntaven els de Font i Quinto, els de Cambredó, i anaven a rondar i feien de tot, ja. Pues la veritat és que ara ho he trobat una miqueta esperpèndic. Perquè estava, quan estaves aquí, estava ben cuidadet. Era un col·legi vell, com tots els que de la zona, però estava ben cuidadet, perquè la veritat és que mos venien i mos ho arreglaven sempre. Tot el que necessitaven venien en seguida i mos ho arreglaven en seguida. Jo, a mi m'agradaria molt que es pogués fer alguna cosa aquí a Font de Quinto.